ja que volíeu treure el tema de les depuradores i aportar aquesta qüestió, és una bona oportunitat perquè la gent conega de què es tracta i aprofitant el punt vaig a afegir unes quantes coses. La depuradora no l'han ampliat ni anant a xuir ni anant a res, no l'han ampliat, però és que no fa falta ampliar-la. La depuradora, ampliar-la no fa falta. Està dissenyat per 14.000 metres cúbics diaris i trata una mitja de 9 o 10.000. No està saturat. Tecnològicament, com tu bé dius, sí que podia ser, no ampliar-la, sinó millorar els processos de depuració per a eliminar aquells paràmetres, en el seu moment eren metalls pesats, que no cal eliminar-los. El que hi ha que fer és no vertir-los, que és el que se feu. Anar a les indústries que n'hi havia en aquest poble que vertien metalls pesats i obligar-los a que se comportaren i no es vertiren aquests metalls pesats a les causes que van a la depuradora i que després van al riu, que aquesta aigua que va al riu després és la que se veuen en València. Per això, la Confederació, un molt bon criteri, que és qui ens passa aquesta factureta ens la passa la Confederació per convertir i en quins paràmetres és l'aigua de la depuradora. Per això, quan no anava bé, ens posava aquests cànons tan alts. Després, teníem un factor que ens considerava municipi industrial, que multiplicava per 2, i s'ha aconseguit a base d'anys de pelea, que siga factor 1. Allà han reduït a la meitat, de 2 a 1 és la meitat, i els anys que no ha vingut aixina pagàvem entre els 4 pobles, en les proporcions que tenim, que nosaltres estem al voltant d'un 39% d'això de pura, més o menys, pagàvem 480.000 euros entre tots, que és una verdadera burrà. Nosaltres 150 i pico, 160.000 euros d'aixòs 450 o 480, depèn de l'any. Després hi ha un altre factor que era multiplicar o per 0,5 o per 2,5. De 0,5 a 2,5 és 5 vegades més gran. El valor anterior de 2 i el valor este de 5 vegades, 2 per 5, 10. Els cànons podien ser 10 vegades més xicotets. De fet, així ha sigut el del 2015, que ha sigut de 48.000 euros, no de 480.000, i ha sigut un dels primers anys que han tingut aquesta cert i aquesta sort, pelea de tots gràcies al control de vertits, i és en el que tenim que seguir insistint i és l'únic missatge que vull que quede clar que tots els de la Pobla, siguin particulars o siguin indústries o siguin comerços, han de ficar molta cura en el que tirem als desaigües. De fet, el problema greu que s'atribueix avui en dia, en aquesta depuradora en concret, perquè nosaltres també tenim zones que vertim a una altra depuradora, com tu bé saps, que és la de Camp de Túria 2, que compartim en altres municipis diferents, l'Aliana, Vilamarxant, Ribarrotxa, Sant Antoni i Benajever. Allí n'hi ha els mateixos problemes que sí i algun altre, de clorurs. El d'ací més greu en una època era l'inimacil, que és un fungicida o un insecticida, especialment un fungicida que es gasta en la confecció del comerç de la taronja, i els dos comerços de taronja que hi ha a la Pobla els ha insistit, han intentat i pràcticament, excepte que s'han donat una mala sorpresa que pot vindre perquè Confederació no para de baixar el llistó que tenim que complir, o sigui, ens va fer que incomplim segur, ens va fer perquè el redueix cada any un 50%. Cada any t'exigeixen el doble de netedat en l'aigua, el doble, cada any, i això els propers 4 anys fins al 2019. És una burrà, ja sabem que anem a incomplir. Este any ha sigut una bona liquidació, este 2017, quan la facin, és impossible, no podem complir, excepte que fiquem moltes mesures. Està fent un pla de control de vertits de la zona comunitària, dels 4 municipis que vertixen aquesta depuradora. Seguirem insistint, però depèn del que facin els veïns i les indústries del poble. L'altre producte, que ja no és anar a 2 empreses, perquè pot vindre per moltes vies, és el clorpirifos, que és un organofosforat que es gasta per a matar els bitxets del camp o del jardí, o els de casa, de les plantetes que puguen tindre. És un producte que no està prohibit, que ara es comença a estar restringit el seu comerç als particulars i que molts professionals, encara que tinguin els permisos, encara que tinguin els carnets de manipulador, gasten, i si fan un mal ús acabem pagant tots els de la comarca, o en aquest cas els 4 pobles que vertixen ahir, i si estàs en l'altra depuradora, els 4 pobles que vertixen allà, o 5 pobles. És una salvatjà el que acaba passant, que és que entre tots paguem la mala ànima i el mal comportament de certes persones. Faig una crida
i faig tota la força que puga fer el meu missatge de que fiquem totes les ganes per a reduir aquest problema. S'ajuem 200, 300 i 400.000 euros anuals cada any entre els 4 pobles. I com tenim dos depuradores, allí també. Aleshores, i això anirà a més. L'exigència va a més. Si anarem a la solució d'una millor tecnologia de depuració, l'únic mecanisme per a evitar això seria anar a un tractament d'osmosis com el que se fa per a dessalar. Un tractament que, com tots sabeu, fa que si tu desales aigua, el cost de la desalació pot estar en 30 i pico, 40, en els millors casos cèntims per metre cúbic, el que supondria que el cànon de sanejament que paguem en el rebuig augmentaria dels 30 o 40 que paguem ara, uns 40 més, se passaria a 80, i seria quasi en l'IVA i tot €1 per metre cúbic la depuració. O sigui, estem parlant de problemes de moltíssima magnitud que afecten absolutament a tots i que també tindran la seva vessant política a l'hora de reivindicar en EPSAR, en Confederació i en tots els puestos que el que se recapta en cada un dels pobles de la comarca, en tots els rebuig dels nostres veïns que paguen en l'aigua, si se recapten 2 o 3 milions d'euros anuals en cada un dels pobles que estem parlant, dels 20.000 habitants, després reverteixen el tractament 900.000, 800.000 i l'altre $1,5 o 2 milions o el que siga no sabem on va. En teoria són tots supersolidaris per a construir altres depuradores en altres pobles, però jo crec que ja depuradores en altres pobles ja estan pràcticament totes construïdes i si en queda alguna que la vagin pagant entre els que estan allí tirant aigua, però ahir n'hi hauria molt que rascar. Com tots sabeu, els escàndols que ha hagut en el tema de l'administració de certes societats autonòmiques s'ha d'acabar i han de ser superexigents. En qui estiga, me dona absolutament igual. Superreivindicatius i també demanem ahir el suport absolut de tots els grups perquè és un problema de molta magnitud que no s'entenem, excepte quan ve així, a l'hora que tenim que pagar 100.000 euros o 30.000 euros en aquest cas o 150.000 són liquidacions bestials. I la Confederació només té ganes que de sangrar-nos. Ho dic així, i ho diré on faci falta. Ho he dit allí, ha anat diverses ocasions i allí jo no soc ben rebut perquè dic les coses com les estic dient així. Però tornaré a anar, encara que no sigui ben rebut. És una burrada el que ens estan fent a tots, no a la Pobla, a tots. I la depuració d'aigua, l'aigua, tant potable com residual, com la que tratem, com la que reguem, com la que va al riu, totes són superimportants i hem de ser conscients que no podem tirar a l'aixeta o a l'inodoro el primer que ens pille, ni residus ni continguts que se dissolguen, hem de ser exigents en les empreses i és faena de tots, que ningú se ho agarre que és ninguna reprimenda, simplement si no ho fem entre tots tindrà que entrar la via sancionadora, la via punitiva perquè s'ajuem molts milers d'euros i en això demane que estiguem units, perquè quan és que ha de passar a aquesta via se tindrà que passar, perquè s'ajuem els recursos de tots que són escassos. Simplement volia aprofitar el punt perquè se segueix peleant de la mateixa manera que peleàveu, estem units a la comarca, no n'hi ha diferències de ningun tipus a nivell polític i anem tots a una. D'acord?